Molt bona tarda i benvingudes a totes les persones que estimàveu i estimeu el Jordi Fàbregas i Canadell. M'honora conduir aquest homenatge al Jordi pel record d'afecte que tinc, sempre tan disposat a ajudar, sempre facilitant les coses, tan implicat en el món de la cultura i amb la Vila de Gràcia i amb la ciutat de Barcelona. La seva mort prematura ens va colpir a tots, però per sort la seva obra el farà sentir sempre que el tenim tan present. Era indubtable que per Festa Major se li havia de fer un homenatge al Jordi, no podia ser d'una altra manera. Ha estat, podríem dir, que el Jordi ha aconseguit posar-nos a tots d'acord per fer això avui així, a més en un dia que sabem que també és especial per ell i per la Lola. Crec que el llegat ara mateix no és el que ha de parlar, sinó que ha de parlar a la seva generació. Li agrairem sempre des de Colles tot el que ha fet per nosaltres, però cedeixo la paraula en nom de coordinadora al Xavi Adabert, qui va mantenir relació, acords, desacords, discussions i que va complir. Ell va estar coordinadora quan ell estava com a gran entitat dintre Gràcia, per tant, qui millor que parlar que un històric de Colles de coordinadora i no els petits que estem intentant mantenir la cultura viva. Bona tarda. Jo seré una mica breu perquè tampoc es tracta de fer molta parafernàlia. I recordo el Jordi quan van començar, als anys 80, quan tot es recuperava, la democràcia, la cultura, la llengua, sempre amb el seu suport i sempre aportant idees, projectes i anar parint coses. Benvinguts. Primer de tot, agrair a la Fundació de la Festa Major aquest acte, a la coordinadora de Colles de Cultura Popular, els castellers de la Vila de Gràcia, l'Ajuntament de Gràcia, l'Ajuntament de Sallent encara recordant el passat 25 d'abril, el primer homenatge i important homenatge que se li va fer al Jordi al Sallent, allà on va néixer. Una forta abraçada als amics, a la família de Sallent. Jordi, jo volia enviar una forta abraçada allà on siguis i dir-te que et trobem molt a faltar, però que avui et sentem aquí, en aquesta plaça, et sentim entre nosaltres en la petjada que has deixat a tots nosaltres. La teva entrega, empenta i convenciment, ho hem estat dient, és un llegat immens per la cultura popular i per la nostra vida quotidiana, recuperant i creant cançons, sons, melodies tradicionals i també, com a bon agitador del foc, va sembrar infinitat de llavors que avui han florit i ja són projectes consolidats que enriqueixen la música tradicional del nostre país.